Aquest jo el batejaria com un anno horribilis. Jo crec que ha estat molt dur per tothom des d'un punt de vista psíquic, social, laboral, però si alguna cosa bona jo crec que ha tingut és el fet de que realment aquí a l'hospital ens hem comportat com una pinya, hem potenciat el treball en equip, la compenetració. Jo no voldria deixar-me a ningú, però tant el personal mèdic com d'infermeria, els auxiliars sanitaris, el personal de neteja, els administratius, vull dir, jo crec que ha estat una... Tots hem donat el que hem pogut, cadascú en el seu nivell, i com deia, jo crec que s'ha de remarcar aquest encomiable treball en equip que hem portat durant tot aquest any. Bueno, hem après forces coses, hem après a que els pacients ara els hem de visitar d'una forma diferent, ens ha obligat a canviar circuits, i també, i sobretot i més important, jo crec que de nou ha manifestat que el fet de treballar en equip ha sigut un guany molt important. Ja ho fèiem habitualment, però des de llavors hem après encara a fer-ho d'una forma molt més coordinada, molt més extensa, i jo crec que, com deia abans, probablement és de les poques coses bones que ens podem emportar d'aquest any, no?